En què puc servir-lo, senyor de les tenebres? Vull quedar amb algú un dia. Avui és divendres 13 de juliol. No, vull conèixer una xicota. Entesos, busca una mascota. Que no ho entenc, vull quedar amb una noia, estic molt solet. Entesos, vol un bolet. Oh. Massa ulls, massa pocs ulls. Pare, Mavis! estàs estressat de tant treballar. Et convé fer vacances d'organitzar les vacances dels altres. I tinc la solució. Mavis, sisplau, on anem? Un creuer? Sorpresa! No. Pare! Va, que hi ha un munt de coses per fer. Podràs bussejar, tastar plats exòtics o contemplar les vistes. Molt bé, pare, gràcies. Potser t'hi espera una noia dolentota en aquest creuer. No és el vaixell de l'amor, Frank. Hola, mariners. Soc la capitana Erika. Tu deus ser en Dràcula. Duvidei, xula, convidei? Quin idioma més romàntic. Un home amb accent sembla tan intel·ligent. L'has clavat, amore! Són les millors vacances de la meva vida! Tenies tota la raó, besavi. Els monstres són fastigosos! No tenen ni idea del que els espera. Tot va com estava previst. Hi ha alguna cosa d'aquella dona que em fa males espines. Ai, em penso que vomitarà. Oh!